Faltaven pocs minuts per 9:45 del matí quan aquest vehicle amb dues persones a bord ha envaït el carril contrari a la Nacional 340 direcció Tarragona i ha xocat frontalment contra aquesta furgoneta que circulava amb normalitat pel seu carril direcció Barcelona. El conductor del primer vehicle ha mort. Era un veí de Móra d'Ebre, de 73 anys. El seu acompanyant ha resultat ferit menys greu. Els dos ocupants de la furgoneta han resultat ferits, un amb caràcter menys greu i l'altre lleu. Tots han estat traslladats a l'Hospital de Santa Tecla de Tarragona. No se saben els motius de l'accident, encara que el sinistre s'ha produït en un punt negre per la xarxa viària tarragonina, el tram de la Nacional 340, just després del final de l'autovia A7, entre els termes municipals de Tarragona, Altafulla i Torredembarra. El succés ha provocat llargues retencions direcció Barcelona de fins a 3 quilòmetres, ja que inicialment s'ha hagut de tallar la carretera en sentit nord. Després s'ha pogut donar pas alternatiu per la calçada contrària. Justament a finals d'octubre, en una reunió a Tarragona, la subdelegació del govern espanyol, la delegació de la Generalitat i l'Ajuntament de Torredembarra van acordar mesures per la gestió del trànsit en aquest tram. Els alcaldes de l'anomenat Pacte de Barà seguiran amb atenció les actuacions i l'evolució de la sinistralitat. En principi, el Pacte de Barà no se dissol i segueix estant pendent de totes les actuacions que es facin a la carretera. Ara el debat és si s'impulsa i s'acaba el desdoblament del tros entre la Móra i Torredembarra i quines connexions directes es fan entre l'autovia i l'autopista o entre la Nacional i l'autopista. Aquest seguirà sent un tema que els estarem pendents i si aquest accident d'avui té a veure o no amb aquest fet, no ho sabem, no tenim dades, però que ho seguirem vigilant com vam acordar que faríem. Actualment s'està redactant el projecte per seguir amb el desdoblament de l'autovia A7 entre la Móra i la Pobla de Montornès i la previsió és licitar les obres l'any vinent, abans que acabi la concessió de l'autopista AP7 l'any 2021.